Hi ha molts tipus d'amics diferents. La pregunta seria, què tenen en comú totes aquestes relacions com per anomenar-les amistat? Una de les coses que tenen en comú l'amistat autèntica, no l'amistat que ens definia abans, no?, és que sigui desinteressada. És a dir, a la que hi ha algun tipus d'interès entre dues persones ja no es pot anomenar amistat. L'altre és que hi hagi un efecte mutu, també. Llavors, una cosa molt important és el tema del jutjar. Un amic és, hi ha frases també d'aquestes molt maques, que un amic és el que coneix tot de tu, els teus defectes i les teves virtuts, i t'estima tal qual ets. És a dir, l'amic és el que no et jutja, el que tu pots estar amb ell d'una forma molt tranquil·la i molt còmoda, perquè saps que li expliquis el que li expliquis, no et jutjarà. Un bon amic, per molt bon amic que sigui, és una persona amb les seves pors, les seves inseguretats. Llavors, moltes vegades als amics els hi diem tot, és allò de que la confiança fa fàstic, i el tema de la sinceritat moltes vegades trenca amistats, justament perquè pensem, bueno, com ell és un amic, li puc dir tot i no fa falta que em miri amb les paraules. Amb els amics també s'ha d'anar molt amb cuidadet a com diem les coses. A nivell psicològic, és important tenir amics o no? Sí, és molt important, molt, hi ha moltes investigacions que ho demostren. Normalment, el que passa a la vida, el retrat típic, el típic que no tothom s'ajusta, però quan som petits, o adolescents o joves, sempre estem envoltats d'amics, és molt important per nosaltres l'amistat. Però arriba un moment en la vida que ens casem o ens aparellem, en aquella època que també la feina és molt important, i els amics es deixen molt al marge, ja no tenen el valor que tenien quan eren més joves. Jo em trobo moltes vegades que quan em ve gent i m'explica els problemes, una de les preguntes que sempre faig és, a veure, aquests problemes, quan estàs nerviós o quan estàs estressat, deprimit, tens amics per explicar-los-hi? Pots explicar-ho amb algú? I molta gent em diu, sí, la meva parella. Clar, a veure, la parella està molt bé que li expliquis les coses, però aquesta gent que només està amb la parella i ha deixat de banda els amics, el problema és que moltes vegades els problemes els tenim amb la parella. Llavors, si tens els problemes amb la parella, no li pots explicar a la mateixa parella. D'altra banda, hi ha situacions que també hi ha problemes molt típics del sexe, de les dones i dels homes, que la parella no et pot entendre tan bé com un amic del teu propi sexe. I a més, que quan ho concentrem tot a la parella, fins i tot és dolent per la parella, perquè la parella esperem tot, no? El que ens ha de donar la parella i el que ens hauria de donar els amics. Llavors, realment, normalment a la vida ens concentrem molt a la família, ens concentrem molt a la feina, llavors passa el que passa, no? Per exemple, quan hi ha moltes dones, sobretot dones, que quan els fills se'n van de casa, tenen el que se'n diu el síndrome del nido vacío, no? Que tenen una depressió i tal. Clar, quan els fills se'n van de casa, no és el mateix gent que té amics que gent que no té amics. Igual que hi ha molta gent que jubila i cau en una depressió. No és el mateix jubilar-te quan tens amics que quan no tens amics. O fins i tot, quan pensem en els amics, pensem en la joventut. Però senyors i senyores de 70 i 80 anys vidus, no té res a veure quan estan sols que quan estan envoltats d'amics. És a dir, és de la nit al dia. I ja no diguem, per exemple, tot el tema dels divorcis. No és el mateix divorciar-te si estàs envoltat d'amics que si divorciar-te si estàs sol. És a dir, que els amics són un punt tal. Però no només a nivell psicològic, com em preguntaves, fins i tot a nivell de salut, hi ha moltíssimes investigacions que demostren que, per exemple, hi ha investigacions que el que fan és col·loquen una persona fent una tasca estressant en una habitació i li monitoritzen la freqüència cardíaca i la pressió sanguínia. Pues el fet de que entri un amic en aquella habitació i se senti, no que t'ajudi, només que se senti, fa que la pressió sanguínia i la freqüència cardíaca baixi. És a dir, quan tenim un amic al costat, ens relaxem. I hi ha moltes investigacions que mostren que quan més amics tens, millor tens el sistema immunitari, la gent viu més anys si té més amics, la salut mental, òbviament, és millor. El que vull dir és que a vegades ens preocupem molt de deixar de fumar i fer esport, quan també ens hauríem de preocupar de cuidar els amics, no? Hi ha molta gent que comenta, ui, allò dels amistats, a mi m'han defraudat tant, i a més, normalment hi ha gent que comenta que molta gent li defrauda. Clar, quan una persona comenta que hi ha molta gent que li defrauda, potser que comenci a pensar que potser és ell. Quan un amic ens defrauda, si ens parem a pensar, normalment
no és l'amic, o sigui, el que ha passat és que tu tenies unes expectatives d'aquella persona, tenies expectatives teves que t'havies creat tu i la persona no ha estat a l'alçada de les expectatives, però les expectatives eren teves. I de vegades passa que de l'amistat, clar, l'amistat és una paraula, un valor, l'amistat, no? Demanem molt, és que és amic meu, m'ha de fer aquests favors, és que és amic meu, demanem molts favors i llavors ens defrauden. En general, cuidem els amics o no? Normalment el tema dels amics no el cuidem. I no el cuidem, com sempre, la falta de temps és una de les coses que més ens, diguéssim, l'inconvenient més gran per cuidar els amics. Molta gent diu, és que jo ja prou de feina tinc amb la feina, amb la família i tal, no tinc espai pels amics. Aquest seria un consell, però suposo que hi ha un consell amb el que tu vols acabar, d'imprescindible compliment, si un vol tenir una bona salut en aquest àmbit, en l'àmbit de l'amistat. Exacte. Mira, més que un consell serà deures pels oients. Mm? Els deures consisteixen en que avui, per 10 minuts, deixem de banda les preocupacions, aquests pensaments que normalment sempre els hi donem voltes, i pensem en els nostres amics. I decidim, de tot el que hem pensat dels nostres amics, trucar amb algú que fa molt temps que no veiem, o fer-li algun detall a algun amic proper, alguna cosa, regar una miqueta el tema de l'amistat.